Comas. Pregunta que presenta el grup municipal de Junts al ple de gener de l'Ajuntament de Tiana a l'alcaldessa Marta Martorell. Quina valoració fa de l'acte de benvinguda dels Reis d'Orient a Tiana i quina està la despesa total de l'acte i de la seva difusió? Moltes gràcies, senyor Comas. Respondrà la senyora Marta Guàrdia, com a regidora de Cultura. Senyora Guàrdia. Què tal? Bona nit. Per ser més d'això, us respondré aquesta pregunta i també us respondré el prec que em veu fer del mes passat, val, que es va quedar a l'aire, que també és sobre Reis. Comencem, si voleu, amb la resposta d'aquest mes de gener i després ja passarem al prec anterior. La pregunta, quina valoració fa de l'acte de benvinguda de Reis d'Orient a Tiana? Per tota la gran tasca de l'equip humà que hi ha al darrere, de la gran rebuda dels tianencs i de les tianenques i del repte que ha sigut poder fer arribar Reis d'Orient a Tiana el 2021, només podem treure una valoració molt i molt bona. La Regidoria de Cultura i tots els seus voluntaris i voluntàries han fet un gran esforç. Per tots nosaltres ha sigut un repte poder fer arribar Reis a Tiana. Ha sigut moltes hores de dedicació, com ja explicaré amb el prec que vindrà al darrere. Molts nervis, algun disgust, com el Procicat, però moltes alegries al veure la cara de felicitat del nen i de la nena, al poder veure i poder explicar-li quin regal vol el rei mag, encara que sigui una mica allunyat. Alegria de poder veure molta gent que no és tan jove venir, parlar i fer-se la foto amb el rei. Vull agrair la gran complicitat, dedicació, simpatia, serenitat i paciència dels nostres reis i les seves pageses. Gràcies a Reis Mags per la generositat, dur alegria i felicitat a la residència de Sant Cebrià. No puc explicar en paraules la cara i els gestos dels usuaris i usuàries al veure arribar, encara que fos des dels finestrals, als nostres Reis Mags. Vull tornar a insistir la gran dedicació dels nostres voluntaris i voluntàries que van fer un munt d'hores. Des d'aquí, els treballadors i les treballadores de l'Ajuntament, els voluntaris i les voluntàries, els reis i les pageses, us felicito. Ha sigut un Nadal molt complicat. Sense vosaltres no hagués estat possible. El volum de persones que van passar davant de Reis Mags ha sigut la suma del Melcior, el Gaspar i el Baltasar van ser d'unes 1.700 persones. Responc a la pregunta de quina està la despesa total de l'acte i de la seva difusió. Entenc la tasca legítimament fiscalitzadora de l'oposició. Per això ens pregunten quants diners ens hem gastat en els Reis. Però, si m'ho permeteu, vull explicitar la pregunta. Quants diners ens hem gastat per fer feliços a tots els tianencs i tianenques en un dia tan especial? Doncs el total és d'uns 20.927,23 euros. I ara, si em permeteu, us respondré al prec del mes anterior. Prec del mes de desembre. Què preveu per fer la cavalcada de Reis i com es farà la recollida de cartes al patge o la pagesa real? Plans per Reis. La Regidoria de Cultura, veient la situació actual, es proposa diversos plans per poder fer l'arribada de Ses Majestats als Reis de l'Orient, degudament segura i sense problemes a Tiana. Per aquest motiu, ens proposem diverses propostes per fer tant l'arribada de Reis com la visita de la pagesa real. Pagesa real. Es proposa descentralitzar la pagesa i fer-la itinerant per diverses places de Tiana. La idea seria poder fer l'arribada de la pagesa real amb un sistema que fos fàcil de col·locar i que donés visibilitat i, sobretot, seguretat a tots els presents. Ens proposem muntar dues pick-ups. Una seria la de medi ambient i aniria a la pagesa i l'altra seria molt més de contingència. Portaria tant el generador petit de la brigada com també un trop, un sac de les cartes i un altre pels xumets, un equip de so i, finalment, un parell de llums que enganxaríem a la part alta mirant cap a la cua de la pick-up. A l'arribar a les places, ens proposem fer una aturada i acolar els dos vehicles, de manera que en tot moment la llum serveixi per il·luminar la pagesa. Es posaria el tros sobre la pick-up de medi ambient i serviria com a escenari i mesura per poder mantenir distància i seguretat. Es posaria el sac de cartes i el de xumets a terra. La pagesa no baixaria mai de la pick-up. D'aquesta manera, mantenim la distància i seguretat. La visita de la pagesa real a Tiana seria el 29 de desembre i anirà a les següents places. La Bòbila d'en Jordana a les 11, Parc de Rafael de Casanovas a 11:45, Parc de les Olors 12:45, Parc Antic Cap de Futbol 13:45, Cals Frares 17:45, Can Puig Carbó a les 6, Parc en Carrer de les Aigües 18:45 i Plaça del Vila 20:45 del vespre. Necessitats fora de la Regidoria de Cultura.
la PICAP de Medi Ambient i una segona per poder portar la contingència i el generador petit de la brigada. Com que érem conscients que el Procicat ens podia tirar enrere, que va ser així, vam planificar col·locar una bústia de cartes i una de xumets al costat de l'Ara de Nadal a la plaça La Vila. Tots els nens i nenes de Tiana tenien que fer l'arribada de la seva carta i els xumets a Ses Majestats de Reis Mags. Propostes per arribada a Tiana de Ses Majestats de Reis Orient. La Regidoria de Cultura, des del mes de febrer del 2020, ja va reservar les tres carrosses. És més, fins i tot vam ser a temps de canviar alguns elements que per poder personalitzar i millorar les imatges d'aquestes carrosses degut a temps que teníem fins a l'arribada dels Reis. A partir del mes de maig, tot canvia i comencem a treballar els diferents escenaris en previsió de com evolucionava la pandèmia i per fer possible que Reis i la Patxessa poguessin arribar a la seva cita Tiana. A partir d'aquí, l'equip humà que fa possible Reis han treballat de valent en diferents escenaris que ara exposaré. Plana, Rua de Ses Majestats dels Reis d'Orient. El dia 5 de gener 2021, tres persones, tres cotxes que duen bola, recullen les carrosses a les 7 del matí i les porten al pàrquing de l'Institut. A partir de les 8 del matí ens trobem organització, voluntaris i voluntàries per guarnir les carrosses, embolicar regals i sonoritzar-les. Cap a les 2 es fa el dinar de germanor. Cap a les 4 vestim els tres reis i els patges petits que van damunt de les carrosses. A les 5 de la tarda, una persona acompanya amb un cotxe Ses Majestats de Reis d'Orient a fer la visita a la residència, mentre anem preparant els nens i les nenes patges. A la tornada ja comencem la posada en marxa de tot. Cap a les 6 sortim. BB-5008, Edwin Llaurador, Bisbe Català, Isaac Albenis, Passeig de la Vilesa, 11 de setembre, Maresme, Mates, Marquès de Monistrol i Plaça de la Vila. L'arribada, els patges petits baixaran, se'ls donarà el sopar i el detallet. Ses Majestats seran acompanyats fins a la tarima on l'alcaldessa els hi farà entrega del pa, sal i la clau. L'alcaldessa farà un parlament, el rei Ros en farà un altre. Llavors s'asseuran a les seves butaques amb els seus patges respectius i començaran a rebre a totes les persones que estan esperant a la mateixa plaça de la Vila. Plan B, voltes amb descapotable. El mes de juliol es van llogar 4 vehicles descapotable per poder fer la ruta per tot el poble. Es proposa fer la ruta per la tarda i anar per diversos carrers. Es guarnirien i necessitaríem 2 pick-ups per obrir i tancar la comitiva, on es muntaria el so i la llum. El recorregut contempla passar per més del 90% del poble. Ens quedarien cap a les 11 del matí per guarnir els cotxes. Cap a les 2 es dinaria individualment i sempre amb la mascareta posada, menys a l'hora de menjar. Cap a les 4 de tarda, els reis i els seus patges es vestirien per sortir cap a les 5 a fer la ruta. El recorregut inclou els següents carrers. Sortida, zona poliesportiva, BB-5008. Els carrers, Eudit Llaurador, Doctor Fàbriques, Riera de Tiana, Avinguda Joan Garí, Avinguda Presidents Companys, Besans, Camí dels Francesos, Can Guinart, Les Aigües, Camí dels Francesos, Ronda d'Ernest Lluc fins al final, donar la volta i entrar al passatge de Marina en contradirecció, Ronda d'Ernest Lluc, Camí dels Francesos, Castellà, Sant Isidre, Castellà, Santiago Rossinyol, Mallorca, Barcelona, Josep Rosselló, Rafael Ballús, Avinguda Creu de Terme, Carme Donada, No s'aparca, Passeig de la Vilesa, Rotonda de Creu de Terme, Mare de Déu de la Mercè, València, Mare de Déu de la Mercè, Passeig de la Vilesa, Avinguda l'11 de setembre, No aparcar a un costat, Verge de Montserrat, Mar, No aparcar a un costat, Avinguda 11 de setembre, Gir per Montgat, Mates, Escalfaper, Pau Casals, Avinguda Ciutadella, Joan Miró, Doctor Barraquer, Avinguda Ciutadella, Pau Casals, contradirecció, Can Gaietà, Cals Frares, contradicció, Camí Mitjalella, Ciutat Comtal, Lleida, Tarragona, Camí Mitjalella, Can Gaietà, Camí Dalt de l'Ella, Bisbe Català, Sant Jaume, Riera de Tiana, Pau Giral, Passeig de la Vilesa, Castellà, Mates, un tros contradirecció, Roderí Robert, Sant Valentí, contradirecció i no aparcar entre Sant Josep i Santa Maria, Sant Josep, Sant Jaume, contradirecció i treure cotxes, Doctor Mascaró, contradirecció, telèfon, no aparcar els dos primers cotxes, Francis Jaume Amat, Mediterrània, Lola Anglada, Les Flors, treure els tres cotxes abans dels contenidors, Verge del Carme, Riera d'en Font, Camí Mitjalella, Cals Flares, Can Burguera, Camí Dalt de l'Ella, Sant Cebrià, Lola Anglada, Centre Ensem Clavé, contradirecció, Passeig de la Vilesa, Castellà, Canvi de Sentit, Passeig de la Vilesa, Avinguda Isaac Albenis, Bisbe Català, Edil Llaurador, BB-5008 i zona poliesportiva. Plan C, Reis Estàtics. Veient la situació actual que hi ha i la possible no millora de la pandèmia, de la Covid-19, es proposa una opció per poder fer el que seria la cavalcada amb un estat molt més estàtica. Per això es proposa fer aquest esdeveniment a la plaça La Vila. El motiu és el que es tracta és un lloc tancat, amb un accés restringit.
per poder fer aquesta proposta cal estudiar com fer les coses per evitar problemes en molts espais. Per fer-ho cal adjuntar molts factors. Mobilitat. Caldria tallar el carrer de l'Anglada a l'entrada del carrer i obligar a baixar pel Verge del Pilar per poder facilitar la mobilitat. Caldria posar tanques per evitar que hi hagi entrades i fins a l'escala que serviria per poder fer la cua en el mateix carrer. Com es proposa? La idea de muntar la plaça de la Vila és un recorregut d'entrada i de sortida. La tarima estaria col·locada davant la porta de l'Ajuntament, l'entrada del circuit seria per davant dels jardins de l'Anglada i la sortida, un cop vist els Reis, que seria per un dels laterals. Tot estaria ben senyalitzat i amb tanques. Equipament tècnic. Es proposa utilitzar com a llum la que ja tenim contractada per les carrosses. El mateix passa amb el so, que serviria per amenitzar-ho tot. Es podria fer servir també per a l'equip petit de l'Ajuntament i els seus autos amplificats per ambientar si calgués. A 13, seria reutilitzar gran part del que ja tenim per Reis. Es pot muntar el fons de Reis a la zona de tanca, l'estrella es pot muntar sobre la barana exterior del jardí, es compraria carbó, mirar de posar caixes de cartró com a regals, es podrien llogar feixos de llenya, es poden llogar palmeres per decorar amb llum ja existents, es demana pressupostos per fer dues fogueres per poder fer foc a terra amb un sistema de bols d'acer, es pot fer una pancarta per l'entrada del jardí i que es quedi muntada, poden comprar bales de palla, posar sacs de cartes i xumets davant els Reis per poder fer que els nens els deixin. Entrades i horaris. Es proposa fer de 10 del matí fins a 2:15 del migdia i de les 4 fins a les 9 de la nit. Fer la reserva prèvia, que sigui cada 5 minuts per grups i funcionar amb unitats familiars i no amb el nombre de persones. És a dir, cada 5 minuts entrin un parell de grups de persones que es considerin unitat familiar. Si es posa 2 grups cada 5 minuts i amb els horaris establerts seria un total de 204 grups, els quals nosaltres pensem que era totalment insuficient. Veient la situació actual que fa impossible arribar a la majoria de tinencs i tinenques, que hi ha constantment canvis per part del Procicat per Nadal, optem per separar els Reis i posar-los en llocs estratègics i abarcar a més persones. Per no enrotllar-me gaire, us explico un dels punts. Proposta del rei Melcior. Sa Majestat Melcior arribarà amb cotxe, acompanyat de la seva petxesa, a la plaça de la Vila cap a les 10:05 del matí. Hi haurà una tarima damunt l'arbre de Nadal o sobre una butaca pel rei Melcior i una cadira per la petxesa. Al davant hi haurà 4 catenàries per fer de separació i 2 sacs, un més gran per les cartes i un més petit pels xumets. A l'arribada, el cotxe pararà al costat de la tarima, baixarà i s'assegurà en els seus respectius seients. Hi haurà tanques per assenyalar el camí que han de fer des de l'entrada al costat dels jardins de l'Ola Anglada i la sortida al costat dels contenidors. El recinte estarà tancat perimetralment amb una entrada i una sortida diferenciada i a partir de les 10 aniran passant tianencs i tianenques de totes les edats. Personal. L'entrada hi haurà 2 persones de control d'accés i validant el registre d'entrada, posant gel i mirant que portin la mascareta. Durant el recorregut de les tanques hi haurà una o depenent, 2 persones per controlar la distància i seguretat entre grups de convivència i que portin la mascareta posada i per no haver-hi, lògicament, cap aglomeració. Una persona al costat de la tarima per controlar que les persones no s'apropin i que siguin àgils a fer-se la fotografia i saludar-lo i una altra a la sortida. Equip tècnic. Música tot el dia, llums a la tarda i micros per si els Reis volen parlar. La 13, depenent del rei. Es fa una 13 o fa una altra? Exemple, Melcior. Torxes, cabuquis, regals, carbó, sac de les cartes, sac del xumet i pancarta. Gaspar. Torxes, pancarta, cabuquis, regals, carbó, sacs de les cartes, sac de xumets i arbre amb llum. Baltasar. Torxes, pancartes, cabuquis, regals, carbó, sacs per la carta, sacs pels xumets i unes palmeres. Horari. Obriríem de 10 o 2:15, anirien a la residència, dinarien i tornarien al seu lloc dels 4 fins a 2:15 de la vespre. Cita prèvia. Per l'utilització de cita prèvia fa falta una taula, bolígraf, el llistat dels apuntats, un punt de llum, gel i un cubell. Previsió de gent que pot veure si és Majestats de Reis d'Orient. Per grups de convivència, cada 5 minuts, com màxim serien 12 persones. Matí, 4 hores i 30 minuts, 108 grups, 648 persones, estem parlant de màxims. Tarda, 5 hores, 30 minuts, 132 grups, estem parlant de 792 persones, màxim. Total, 240 grups de convivència, és a dir, unes 1.440 persones màxim. Aquesta mateixa proposta la fem per rei Gaspar a la catequística i per rei Baltasar al Tiziana. Si això ho multipliquem per 3, Marció, Gaspar i Baltasar, el total és de 720 grups de convivència, és a dir, podien haver passat per davant de Reis 4.320 persones. Anem pel plan D. Plan D seria l'arribada de 6 majestats de l'Orient amb streaming.
pel canal de YouTube de l'Ajuntament. És una proposta que nosaltres no la vam desenvolupar gaire perquè no la veiem viable. I l'últim era el plan E. El plan D era no fer res. Aquesta ha estat una proposta que sempre hem tingut sobre la taula, però que des de la Regidoria de Cultura i Govern mai l'hem volgut utilitzar. Coses que s'han fet per Nadal. Des de l'Ajuntament de Tiana tenim propostes a fer, però Procicat ens ha fet que no les poguéssim complir. La més notòria és l'arribada del Batxessa Real. No passa res. Ell ens ha fet arribar una bústia real per les cartes i un altre pels xumets i les ha col·locat al costat de l'arbre de Nadal, a la plaça de la Vila. Ses Majestats de Reis Orient han fet arribar una carta a l'alcaldessa explicant que no es preocupessin que ells el dia 5 de gener estarien a Tiana. Volien fer una passejada amb descapotable, tal com diu el vídeo, però malauradament el Procicat no ho ha permès. És igual, teníem pensat, com ja he explicat abans, uns altres escenaris perquè poguessin estar amb tots els tianencs i tianenques. Així ha sigut. No com volíem, però els hem pogut veure. S'ha regalat el fanalet amb la col·laboració d'Espamoti, perquè la nit més màgica de l'any totes les cases els tinguessin encès i il·luminessin Tiana. Es va fer l'encesa de l'arbre una mica diferent, però va ser fantàstica. La coral va gravar un vídeo amb Nadales. Aquest any hem fet arribar cartes de Reis a la residència perquè els usuaris i les usuàries poguessin escriure els seus desitjos. La Regidoria de Cultura, amb tot això que us hem explicat, espera que veieu tota la gran feina que estem fent per Nadal. Torno a recalcar que al darrere de tot això hi ha un gran equip humà de treballadors i treballadors de l'Ajuntament, voluntaris i voluntàries, que sense ells no seria possible. Des d'aquí, torno a recalcar i a demanar, com ja he fet amb diferents vegades, que qualsevol col·laboració serà benvinguda. Si ho voleu fer, escriviu una instància a la Regidoria de Cultura amb les vostres dades explicant que voleu formar part de la Comissió de Festes. És molt important la implicació dels tianencs i les tianenques, perquè plegats ho fem possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora d'Arbre. Ai, senyora d'Arbre. La Guàrdia, ja no sé què dic. Sí, n'hi ha més matxacada. Doncs. Jo, espera. L'aixeco, mira. Vale? Però com? Aviam. Senyora Guàrdia, jo també felicito a tot l'equip humà que ha fet possible el que ha fet possible. Tot això, a la pregunta que nosaltres vam fer el dia 1 de desembre, jo crec que tot això que ens ha explicat ens ho hagués pogut explicar. I vostè ens va respondre, diu, aquí us envio la contesta al vostre prec. Com és tradició, els Reis Mags i la Patgessa Reial seran a Tiana. Tenim diferents escenaris possibles en funció de les recomanacions del Procicat. Desenvoluparem un d'aquests escenaris. Un cop hi hagin les recomanacions del Procicat, s'informarà de l'arribada dels Reis Mags i de la Patgessa Reial. A mi aquesta resposta no em concreta res. I ara vostè m'ho ha explicat, bueno, ha fet una bíblia. Jo li dic, és veritat que el Procicat fins al dia 21 de desembre no fan la resolució, però la recomanació de cavalcades estàtiques era pública i notòria des del mes de novembre. Vostès, el mes de novembre, que ja estaven així, truquen al Procicat? Perquè nosaltres sí. I el Procicat diu i ens explica que publiquen la resolució perquè tenien indicis que alguns pobles tenien previst fer l'arribada dels Reis d'Orient circulant pel poble i que la recomanació de cavalcades estàtiques era pública i notòria. I ara li vaig a fer la cronologia. El 5 de novembre del 2020, la consellera de Cultura, Àngels Ponsa, parla per primera vegada en una entrevista a TV3 de la possibilitat de les cavalcades estàtiques. La consellera explica que s'ha de treballar amb temps i que les arribades dels Reis estaran condicionades també per les dades del municipi. Tiana, al mes de gener, les dades del Covid no eren gaire bones, ni al desembre i ni al novembre. Protecció Civil, 6 de novembre. Protecció Civil dona les primeres indicacions de com hauran de ser les cavalcades. En una entrevista a TV3, el subdirector diu activitats estàtiques, molt controlades i molt perimetrades. 12 de novembre del 2020. En la compareixença on s'expliquen les mesures i l'evolució de la Covid, el Procicat recomana
que l'arribada dels Reis d'Orient es faci en espais delimitats i en control d'accés. 29 de novembre, el subdirector general de Programes de Protecció Civil, Sergio Delgado, diu a diversos mitjans que l'única manera és tenir un perímetre delimitat on la gent pugui accedir de forma controlada amb un registre previ. L'1 de desembre nosaltres fem la pregunta al ple i vostè em respon el que jo ja he dit que m'ha respost, que no em va servir de res. Li recordo amb aquesta resposta que el Procicat recomanava des del mes de novembre cavalcades estàtiques. Teníem el pla A, B, C i em sembla que el D era la cavalcada, no, el B era la cavalcada estàtica a la plaça de l'Ajuntament i el C era la cavalcada estàtica d'esperdigats als Reis per tots els punts de Tiana. 9 de desembre, bueno, ara li recordo com publiquen les xarxes socials, les xarxes de l'Ajuntament, com anuncien la cavalcada i totes aquestes coses. 9 de desembre, les xarxes socials de l'Ajuntament publiquen un comunicat on només es diu que el rei serà a Tiana, però no expliquen ni com ni què han de fer les famílies per anar-los a veure. 18 de desembre, les xarxes de l'Ajuntament publiquen un vídeo amb l'alcaldessa explicant que els Reis vindran a Tiana i que es podran veure per les finestres i els balcons. 30 de desembre. Les xarxes de l'Ajuntament anuncien que els tres Reis estaran en tres punts diferents del poble i que cal cita prèvia per veure'ls. La cita es podrà demanar a partir del 2 de gener, només tres dies abans de l'arribada dels Reis. En l'anunci no es fa cap referència al vídeo on es deia que es podrien veure des de les finestres i els balcons. Fins i tot hi ha una mare que pregunta per Twitter: aquest esdeveniment de visitar un dels Reis amb cita prèvia substitueix la idea que el vídeo que va publicar l'Ajuntament deia que els nens i nenes veurien passar els Reis des dels balcons de casa seva? No? Ningú li respon. A Facebook també es fa la mateixa pregunta el mateix dia 5, cosa que prova que no tota la ciutadania se'n va assabentar perquè la comunicació només es va fer per xarxes socials i no tothom en té. 3 de gener. L'Ajuntament fa una crida per organitzar la petició d'entrades. Des de les xarxes diuen: per tal que en puguem gaudir el màxim nombre d'infants del poble i donant que les entrades són limitades, es prega als pares que s'han apuntat als tres espais amb els tres Reis o amb més d'una sessió en triïn només una i alliberin la resta. Moltes gràcies. La situació es podia preveure, tenint en compte que els nens i nenes volien veure els tres Reis i que cada nen en té un de preferit. El muntatge de l'Ajuntament feia triar als nens i nenes quin rei havien d'anar a veure i quin no. El sistema de cita prèvia també va provocar confusió si cada entrada era personal o per unitat familiar. Perdó, he de beure aigua. 5 de gener. El mateix dia de l'arribada dels Reis, encara hi ha gent que no sap com es veuran els Reis, perquè pel Facebook hi ha un missatge que diu: algú sap per on passaran i hora? Perquè el vídeo deia que estiguéssim a les finestres i als balcons i no s'ha dit res més. El resultat va ser una posada en escena pobra, desengelada i sense màgia, i molt lluny de les expectatives creades pel vídeo de l'alcaldessa del dia 18 de desembre. Senyora alcaldessa, amb els Reis no s'hi juga. La decepció de com es va organitzar l'arribada dels Reis a Tiana, fruit de nou de la improvisació, queda resumida en aquest missatge de Facebook que ara els hi llegeixo. Abans de tot, vull dir que el que diré és amb intenció de millorar i com a crítica constructiva, però la visita dels Reis a Tiana ha estat bastant trista. Li ha faltat llum, espectacle, i l'única il·lusió que hi havia era la dels nostres nens i nenes, ja que l'esforç que s'havia d'haver fet perquè els nens tinguessin una nit de Reis màgiques no s'ha fet. Comparant amb el que s'ha fet als pobles veïns, és bastant enutjós. Desitjo de tot cor que l'any que ve tornem a tenir cavalcada i els nostres nens tinguin una festa com es mereixen. Per acabar, només els diré que el nostre únic objectiu al demanar
l'1 de desembre, com seria l'arribada del rei a Tiana, era precisament per evitar tot això. Els vam avisar que no improvisessin i que les indicacions del Procicat eren clares des de feia setmanes, si no, com s'explica que altres pobles i ciutats comencessin a preparar l'arribada dels reis amb prou temps com per substituir la tradicional cavalcada per un espectacle màgic, com els reis es mereixen i com també es mereixen els nens i nenes de Tiana, que han estat exemple d'esforç i responsabilitat davant un any dur i difícil per tothom. Aquesta no era l'arribada dels reis que Tiana es mereixia. Han tornat a improvisar. I torno a repetir, i felicito a tota la gent del Consell de Comissió de Festes, de la Comissió de Reis, perquè s'hi entreguen i s'entreguen amb l'ànima. Però vostè, senyora regidora de Cultura, no ha donat la talla. Gràcies. Senyora Guàrdia. Bueno, jo penso que amb el que he dit, no cal que ho torni a dir tot el que he explicat, hem demostrat que aquesta cavalcada, aquests reis, s'han començat a treballar des del febrer. Febrer 2020, que es van llogar les carrosses. Mai s'havia fet. Sempre es llogaven a última hora corrents. Aquest any ens van llogar al febrer. Ara, per desgràcia nostra, va aparèixer la pandèmia. Hem demostrat prou, amb el que he llegit, que teníem tots els escenaris possibles. Si no ho heu entès, ho torno a llegir, eh? M'estic un quart d'hora més i tornant-ho a llegir. Vale, doncs hem demostrat. Vostès poden dir que improvisem, que no improvisem. M'és igual, per això sou l'oposició. Però hem demostrat sobradament que d'improvisar res. Perquè teníem tots els escenaris possibles. Que la nostra diària fa una altra, és veritat. Que també el podíem haver anul·lat, també. Però no era la nostra proposta. Des del primer moment, quan va començar la pandèmia, Regidoria de Cultura tenia clar que els reis tenien que aparèixer, Diana. Fos com fos, tenien que aparèixer i per això hem lluitat. Per cert, precisament, comunicació n'hi va haver-hi i en paper es van penjar cartells. D'acord, senyora Comas? Es van penjar cartells. A part de fer la difusió de les xarxes, es van penjar cartells. I per desgràcia, té raó, la situació no era normal. Per això la gent també es tenia que adequar a uns reis diferents. Que suposo que té molta gent, perquè vostè està dient les crítiques, però també hi ha molta gent que ens ha felicitat. I molta gent que ens han dit que ojalà l'any que ve ho féssim així també, perquè els ha agradat molt. Val? I no és per res, la màgia hi era. El que vostès, no l'heu sapigut apreciar. Però la màgia, quan els nens parlaven amb els reis, en els nens els és igual. Val? Que hi hagi més pompo o menys pompo. Els reis, vostès no veien el que els arribaven a dir als reis, la felicitat, el content de fer-se la foto i com sortien d'allà. Per què? Perquè hi havia màgia, senyora Comas. Hi havia màgia. I a nosaltres ens agrada fer bombo i platillo, però aquest any no ha pogut ser. No perquè nosaltres no ho hem volgut, perquè la situació no era la normal. Gràcies. Moltes gràcies. Tinc la matxacada, no? Sí, Cristina, però hi havia el Jordi abans, disculpa. Ah, bueno. No sé si voleu fer la mateixa intervenció o... No sé. Jo l'únic que li vull respondre. El fet de fos com fos, no. El fet és fer-ho bé. Fer-ho bé. La il·lusió, potser sí, perquè els nens d'un a tres anys... clar, és la nit màgica, són els reis d'Orient. És normal que els nens s'emocionin. Però si vol li dic el que a partir dels nens de 6 anys m'ha arribat a mi que estan dient. Aquests reis són de mentida, perquè sempre van junts i ara van separats. Els reis van ben vestits i aquests fan pena. Ai, el rei negre porta els bambes Nike. Senyor, jo no sé si vostè... Jo he treballat molt en teatre i hi ha una escaleta, hi ha una gent que es dedica a l'atrezzo, hi ha una gent que es dedica a vestuari, a... L'arribada dels Reis d'Orient és una festa. És la festa que fa sortir més gent al carrer. Gent gran, nens, adolescents, és la nit màgica. Perdoni, senyora Guàrdia, la seva festa no va ser la nit màgica, no va ser l'arribada de Reis que Tiana es mereixia. Que vostès van començar a preparar la cavalcada al mes de febrer, el Covid va fer presència a Tiana, al món,
i ens hem hagut d'adaptar. I Masnou, mire, li faré... Masnou ho va fer en streaming. Els Reis van fer el mateix que a Barcelona i va arribar al port de Masnou i els Reis van fer la festa, l'arribada. Senyora Comas, disculpi, jo crec que ja hem debatut prou. Bueno, però jo puc explicar i puc donar la meva opinió, no? Sí, però és que fa molta estona que estem amb aquest tema i s'ha respost la pregunta. S'han respost les dues preguntes. Senyora alcaldessa, vull fer un incís. Gent al carrer no podia haver-hi, comencem per aquí. I segona, mal vestits, doncs cada any van mal vestits. Aviam, gent al carrer n'hi havia. No, senyora Comas. Si gent al carrer n'hi havia, senyora Guàrdia. Si hi ha una persona que... Gent al carrer n'hi havia. Senyora Comas, si hi ha una persona que ha dit que aquest any anava mal vestits, cada any van mal vestits. No, no és aquest any. M'entén el que vull dir. Pues potser també és una cosa que s'hauria de començar. No, no, és això. No, no és perquè aquest any nosaltres... És la manera curosa de fer les coses. I deixar el tema aquí, senyora Comas. Senyora Comas, jo ja he contestat a la pregunta i al pet. Jo acabo dient que aquesta arribada dels Reis no era l'arribada dels Reis que mereixien els nens de Tiana. Gràcies. D'acord, senyora Comas. Com que les dues respostes estan ja... crec que ben explicades i s'ha fet tota l'argumentació per part de totes les parts. Hi ha més paraules sobre el tema dels Reis? Sí, jo una petita intervenció, si fos possible. Però és en relació... és que les dues preguntes estan ja s'han respost suficientment. Bueno, és una observació que crec que és important en relació al segell que tenim al municipi, les ciutats amigues de la infància. Susana, és una pregunta, s'ha contestat la pregunta i no entrem en un debat. Sisplau, és una pregunta. Però saps què passa, Albert? És el mateix que ens ha passat anteriorment. Jo entenc que quan es respon... Un segon, sisplau. Quan es respon una pregunta, senyor regidors i persones del govern de Tiana, entenguin que la nostra funció és aquesta. Em sap molt de greu, alcaldessa. Les preguntes, no comencem com les darreres vegades, les preguntes s'han respost. Jo, com a alcaldessa... soc la responsable de dir si crec que suficientment s'ha debatut ja el tema. I això és el que regula el ROM. Crec que s'ha debatut prou el tema i s'ha parlat del tema i s'han respost les preguntes. Sempre estem deixant molt més temps del que regula el reglament orgànic municipal. Són gairebé les 10 de la nit. S'ha parlat sobre el tema, hi ha hagut les explicacions, hi ha hagut les respostes. He dit com a alcaldessa que crec que el tema està suficientment argumentat, contestat i debut. I aquesta és la meva funció com a alcaldessa en el ple de Tiana. Perfecte. No l'aplaudiré perquè és la seva responsabilitat. La meva és dir-li aquesta festa, aquesta celebració, en aquestes expectatives on la senyora Guàrdia diu fer feliços els nens. És una vergonya que continuïs parlant. No és una vergonya. S'ha acabat. És una vergonya. Plantegeu a preguntes, a prets i preguntes, ho preguntes. No ho has de preguntar-ho a ti. Senyora Capell, no, jo... No és una pregunta, és una observació el que volia afegir. Senyora Capell, és que torna a passar igual que l'última vegada. No hi ha més intervenció. L'alcaldessa ha tancat el punt perquè creu que està suficientment debatut. I això és el punt de l'ordre, és el punt del reglament orgànic municipal. Ara passem a precs i preguntes. Si tenen més precs i tenen més preguntes, les farem aquí. Senyora Capell, el punt s'ha tancat perquè així ho diu l'alcaldessa.